Jo participo al Fetosona Aliments Excel·lents amb el formatge jove de cabra. El formatge jove de cabra és un formatge de llet crua de cabra. És el primer formatge que vaig fer, de fet, és el primer que vaig intentar i que vaig fer perquè és un formatge que es pot fer necessites poques coses per fer-lo. Per fer-lo podries fer-lo pràcticament a casa amb poquetes coses. És un formatge que agafo la llet, la poso a 20 graus i tiro els ferments i els deixo madurant 24 hores. Això el que provoca és que quan arriba a un pH determinat, que és de 4,6, aquesta llet coagula. Anar-lo girant, el salo, llavors el desemmotllo i a partir d'aquí comença el procés de maduració, que és primer un petit assecatge, un oreig en el qual ja li surt el fong, és un formatge que té una crosta florida blanca, doncs en aquest moment ja comença a sortir el fong i llavors passa a la cambra de maduració on acaba el seu procés. És un formatge que és jove, com diu el mateix nom, el jove de cabra. Participar d'aquest projecte, que és el Fetosona Aliments Excel·lents, penso que és molt positiu, en el meu cas, per donar-me a conèixer. Soc una formatgeria molt petita. Tot el que suposa ser d'aquest conjunt, que és quedar amb els diferents productors on poden sortir sinergies, totes les ajudes que se'ns van donant des de creació, totes aquestes coses, són molt positives, penso.